I el 2, i el 5. I tenia el 4 i el 5. No tenia 1, 2, 3, 4 i 5. 10. No és veritat, és perdut. He perdut, va, 10. Com que per... He perdut? Jo ja en porto un, No. ja en porto Una dos. cosa. 10, Patxi. Has fet una Hi havia el 3, el 4 i l'A. És veritat. 1, 2, jo tenia el 2 i el 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Aquestes són les meves cartes. Aquestes són les meves cartes. Primera d'aquestes cartes. Sí. Una de les pròximes del Rosic. Que no són les del Rosic. Aquestes són les seves, tio. Jo he perdut primer, i em porto un, i aquest és el segon. Has fet una escala, fes tu. No hi ha escala, no hi ha escala. Joder, Escolta! 3, 4 i 5. No hi ha escala, no hi ha escala. Com que no hi ha escala, tio? No se'n fotrà, aquesta. Jo he dos xupitos. Què diu? Dos xupitos. Jo he begut dos xupitos. Jo he perdut. Està gravat, Puti. Has fet una escala, no és nova. Està gravat. Calla. Què tenia, doncs? Per fer un dia de